llarg molt xulo, com heu dit, molt atlètic, molt bloquero, però... Que cabrón. Ja és fàcil. Hola, Quim. No. És a dir, sabia que diries això. Bro, com que no? I am waiting for a bus at the end of the night under street lamp. Bon dia, Bones. estem aquí al peu de via del viatge Apache. És una via d'uns 105 metres, oberta el setembre del 2010, on podrem trobar un primer llarg de Quintomès, amb uns 30 metres. Després el segueix un llarg de 6A, d'uns 20 metres. El continua un de Quintomès i, per últim, un llarg amb una mica de desplom i foradets de 6B. Per qui va ser oberta, Quim, la via? Pel Joan Vidal, també conegut amb el nom d'Indi. D'aquí ve el nom de viatge Apache. Red face flame by the light. I'm going away. I'm going away. El vídeo d'avui ve amb recomanació gastronòmica del dia. Per qui no ho conegui, al peu de Montserrat tenim el Vinya Nova, un restaurant de cuina catalana tradicional. El preu és el que és, però pagues per la qualitat. Molt recomanat, sobretot en temporada de calçotades. Fan barbacoes, carn a la brasa. No ens paguen promoció, però si ens voleu convidar a un dinar. Must be somewhere. Welcome me into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. I'm gone away. I'm gone away. Com anem? Nam. Com anem? Molt bé. Som de ses illes. Perquè ens han agafat, veieu? Estem de bon humor, perquè... És la falta d'oxigen. Aquest llarg... Gràcies. Aquest llarg està molt bé, la veritat. Sí? Fa poc deu haver passat un grup, molta penya, amb molt magnesi a la magnesera. Quim, no saps qui són? Són uns altres, aquests. Pròximament us presentarem els pirates de Montserrat, però aquests són els cocainòmens de Montserrat. Són uns altres. El proves, Nil? No provo. Recordem sempre revisió preguntant a una altra persona. Toca el segon llarg, un 6A. El que hem fet ara era un quinto més, ha estat molt bé. Això és un 6A, ha d'anar en la mateixa línia. Les mans estan prou marcades, es veuen molt. De vegades enganyen, perquè veus que aquests cocainòmens s'han agafat a llocs ben ràndoms. Però bé, has de confiar més en el teu instint i anar tirant. I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new day for me. A brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Yeah, I'm motorboating. Ja estem aquí a la reunió del segon llarg. Segon llarg, 6A. Quin llarg. Buah, Quin llarg, per mare meva. mi ha sigut maco, eh? Hi havia mans que estaven bé. De vegades t'havies d'esforçar, tenir confiança i dir... Anem. No, era Sí, picantó, sí. era picantó. Sí, sí. Es notava que era ja un 6A. Sí, sí, A sí. diferència del primer. Sí, més vertical, no tan placa. I'm gone away. I'm gone away. I'm gone away. Yeah. And the sun gonna shine on a brand new day for me. Bueno, nois, acabem de fer el llarg més difícil. Aquí estem jo i el Nil assegurant. Ah, vale. I, ojo, perquè aquí podeu veure el Quim està allà muntant la reunió. Crec que poder és la via de 1 metre vertical. Ni un parabol, Crazy shit. protegits per la moreneta
No necessites cap parabol. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Yeah. Ja hem acabat de fer l'últim llarg, el 6B obert per al Nil, Vamos. heroi, sense capa. Haig de dir que Opinions, no l'he opinions. fet tot en lliure. Primer de tot, els factos. No l'he fet tot en lliure, no Bé. tinc prou tapila ni prou coco, però bueno, m'ha agradat molt. Hi havia com cantos, llavors potser és més el tipus d'escalada que estem acostumats nosaltres, que anem molt al roco. Sí, sí, sí. Llavors sí que hi havia un passet just al principi molt finet, però a partir d'allà eren bastant cantos marcats en magnesi, a més, que això ja és molt d'agrair. També és criticable, Jo anava pensant mentre pujava. És diferent, sí, sí. És que l'Arnau té una opinió molt... Elaborada. Ha dit que causaria... Controvèrsia. Llarg molt xulo, com heu dit, molt atlètic, molt bloquero. M'ha agradat, o sigui, l'he disfrutat molt. Però... Però Que cabron. jo crec que era més fàcil que el del Quim, que el 6A. No! És a dir, sabia que diries això. Bro, com que no? Una polla com una olla. Però jo crec que és més... Tio, el del Quim era full... O sigui, almenys jo mentalment, vale? Clar. Mentalment, jo pateixo més amb les regletes i la placa que amb això. Jo amb això, tio, jo anava fent així i m'anava... Clar, però són dos factors. Primer el que deia el Quim, de que estan marcada amb magnesi, que llavors ja no dubtes i no et cagues tant perquè no saps on anar i dius, uah, això caga molt, que passava més a baix amb el llarg de 6A. I a més, que són més cantos, és el que deia, que estem més acostumats a una escalada, per molt que sigui més desplomat, si tenen cantos estem més tranquils nosaltres, jo crec. Això és culpa de Montserrat, vale? O sigui, per què tenim aquestes controvèrsies? Perquè a Montserrat fumen els 6Bs i posen un 6B a algú que és més complicat, molts cops. Això ens ha passat, nois. Sí. És o no és? Però jo crec... Un comitè d'estandardització de Montserrat. Volem... No, perquè jo crec que depèn de l'estil. Quan ens ha costat Ja. molt un 6B era perquè era full placa i és això de que no trobes o que és molt finet i fa molta por. Però aquest és un altre estil, jo crec. Jo sí que anava pensant, aquestes mans tan bones no són de 6B. És veritat que un 6B en principi tampoc és per tant. O sigui, un 6B és... Amb esport... Potser és que el 6A que has fet tu No. no ha acabat. No era més fàcil ni de conya. No, més difícil. Ah, més fàcil, perdó. Sí, no era més difícil ni de conya. O sigui, aquell era molt més fàcil. Per començar, aquell l'he fet jo, obrint de primer, xapant, l'he fet tranquil, o sigui, no estava ni patat, no estava pampet, i aquesta he hagut de parar just abans del sostre del repatxón per inflat. Llavors, també és veritat, si jo tingués la pila necessària, poder sí que seria més fàcil. Ah, però a veure, si tens la pila necessària és que pots fer un grau més difícil. Clar, però Però tècnicament ser era llarg, molt més fàcil. el ser llarg, bueno, ja, tècnicament, pas per pas, són més fàcils. Sí, Va. però bueno, Sí, quan sí. al rocòdrom et trobes una via que és llarguíssima Exacte. perquè et fa 10 metres més que Això una ja- altra i té preses més fàcils. I ja li fa pujar el grau pel Exacte. fet de ser més Sí, llarg. sí. Bueno, Per tant, és el grau que té i ja està bé. Si heu fet la viatge Apache, poseu als comentaris què us semblava el quart llarg. Si algú coneix l'Indi, envieu-li aquest vídeo i que ens expliqui la seva opinió i per què ha posat el grau que ha posat. Ara. a veure, però vingui que aquí, no estem d'acord, Que també. vingui aquí i ens ho expliqui. Jo faig un downgrade, d'aquest... Jo no, Indi, estic amb tu. Jo també, jo estic d'acord amb els... Bueno, va, no downgrade, poso 6B soft.
més dur que el 6B, això, digues. Més dur que el 6B.